A mi el que més m'agrada és dir que la cooperativa és una empresa feta i on el pagès és protagonista. O sigui, a mi jo soc pagès, jo em considero pagès, m'agrada molt el concepte de pagès, amb tot el que això vol dir. Hi ha una part negativa, evidentment, d'una feina dura, on normalment el resultat econòmic no és el que ens agradaria que fos, que és cert que el pagès té uns valors enormes, o sigui, és qui conserva el territori, qui estima el territori, per davant de tot i el seu territori, no hi ha res més important que la seva terra, i això d'aquí la cooperativa intenta transmetre amb els seus productes. Hi ha moltes finques amb ceps quasi centenaris que han passat per 3 o 4 generacions de la mateixa família. Evidentment, el coneixement d'aquelles finques, el coneixement d'aquelles vinyes i l'amor que tenen per aquella terra no la pot tindre una empresa on la majoria de gent que hi treballa són jornalers. Ai, Josep Maria, bon dia. Bon dia, tornem un dia. Sí. A veure quan quedem per tornar-nos amb la Junta Directiva, més que per convocar, veure com avança el Vermàs i els temes pendents que tenim amb els socis. Tenim 2 temes, tenim el tema del Vermà, que en principi aquest any la campanya va força bé, no tenim cap tipus de problema. A veure el temps com aguanta, però de moment cosa va bé, després tenim tot el tema estratègic d'exercici nou. Sento moltes sensacions molt diferents. O sigui, per una part, una gran responsabilitat per estar coordinant una miqueta aquest projecte que és tan gran i que té involucrada tanta gent, o sigui, la responsabilitat realment és gran, però per altra part també tinc molta il·lusió perquè realment és un projecte en el que hi crec molt, o sigui, el món cooperatiu i aquesta cooperativa en particular hi crec molt. No m'imagino aquests 2 municipis d'aquí 10 anys sense la cooperativa, no me'ls puc arribar a imaginar, a nivell de territori, a nivell de sostenibilitat. El que m'agradaria és, a nivell personal, ser un petit esglaó més amb aquests 100 i pico d'anys d'història per deixar la cooperativa igual o millor de com la vam agafar al segle XIX. Manel, bon dia. Ione, bon dia. Què tal? Com va això? Bien. Què tal, Serrano? Pues muy bien. Ves, tens 2 palers i mig fets ja? Sí. Què et queda? Lo d'Illinois? Sí. I ja està, d'això. Sí. D'Holanda està preparat per sortir avui? Sí. No, que sortirà avui. Fa 7 anys, quan vam fer aquest canvi una miqueta d'estratègia, o sigui, la nostra aposta va ser apropar-nos cada vegada més al consumidor final, que convertir-nos en l'amic del consumidor, que ell fos l'amic nostre, tindre un feedback molt directe, i això vol dir, segurament, fer a nivell logístic, o sigui, la cadena de distribució, escurçar-la, i el que abans veníem amb un client 100 caixes, ara 100 clients li venem una caixa. Evidentment, això a nivell logístic, a nivell operatiu de la cooperativa, ens ha complicat molt la feina. Bueno, Magda, escolta, després que ens expliquin bé, perquè pel que he entès jo, això ens donaria el finançament a nosaltres, després podríem finançar tot el que és la collita, una collita. Si la cooperativa no hagués existit, al llarg d'aquests 100 i pocs anys d'història que tenim, la comarca del Priorat, la cooperativa la nostra, qualsevol de les cooperatives del Priorat, no seria ni molt menys el que avui en dia és. Una gran part del soci no podria continuar i això ho hem de tindre molt conscient i hem de ser molt respectuosos amb aquest tema. Un dels objectius de la cooperativa, o sigui, una d'aquestes adaptacions noves, petita adaptació que haurem de fer, segurament donar aquest servei al soci, que per motius d'edat, per motius de salut, li és molt dificultós continuar conreant la seva finca amb la qualitat que necessita el mercat. Després encara tindrà més motiu, o sigui, que la cooperativa sigui fonamental per continuar conreant les terres. Ai, Josep Maria, ja sou aquí? Què tal, nois? Vinga, som-hi! Avui tenim principalment 2 temes molt importants. Un és la valoració de la collita, com està anant, a veure com estan entrant el raïm i com fem a partir d'ara, i l'altre és com plantegem a la Junta, a veure com definim els objectius per a aquest exercici. La Junta Delegada va néixer per la dificultat que vam tenir de que 12 persones se fiquessin d'acord a poder fer el seguiment dia a dia de la cooperativa. Després el que vam fer és elegir 4 persones molt implicades de la Junta Rectora que formen aquesta Junta Delegada, que és qui fa de pont entre la figura del gerent i la figura de la Junta Rectora. Bon dia, Maria José, què tal, com anem? Com aneu el cap de setmana? Molt bé. Sí? Doncs diumenges al matí podríem fer algun maridatge, que vingués un cop al mes, ho provem, a les 12 al migdia o així, a veure si aconseguim que pugi gent. Sempre hem intentat, i amb això sí que tots fiquem molta perseverància, en ser molt autèntics amb el que produïm. A mi sempre el que més m'agrada és anar a qualsevol país del món, portar un dels nostres vins i que la gent el reconegui com a nostre. Jo crec que això és una de les grans virtuts que ha aconseguit la cooperativa al llarg de tots aquests anys, però sí que hem intentat ser sempre honestos i transmetre al vi tot el que som.
La cooperativa és qui elegeix els dies que esperem a cada una de les parcel·les, pel control de maduresa i pel tipus de vi que volem fer en cada cas. I després, al laboratori, el que intenten és saber molt bé què entrarà abans que entri per poder adaptar-nos d'una manera una miqueta més proactiva. Com va tot? Bé. Què tal està entrant la garnatxa? Bé, ens Sí? va molt bé. Molt bé, això és molt important, que puguem mantenir la qualitat. Doncs bé, fins ara. Adéu. Què tal, com anem? Cada setmana bé? Què, seguim 5 minuts? En 10 anys tenim grans reptes a fer. Un dels reptes més importants és l'envelliment del camp, a nivell de tot Catalunya. Hem de tindre present que la gent que estem portant les terres s'està fent gran i el relleu generacional no sempre és clar. Avui en dia, per poder viure de la terra, necessites una superfície força elevada de terreny. Després, segurament el principal canvi que hi haurà serà una miqueta aquest, és a dir, com ho fem per poder gestionar les terres que actualment tenim. O sigui, de tot el global de terres que té la cooperativa, com ho fem per gestionar i quanta gent pot viure directament d'aquestes terres. Quan estic al camp me'n dono compte realment de l'esforç que estan fent els pagesos per poder treballar una terra i del poc valor econòmic que n'estem traient. Després, quan estàs aquí, això evidentment te pressiona molt. Val la pena. Jo sempre dic, si la feina de pagès estigués una miqueta més ben pagada, seria la millor feina del món, sense cap tipus de dubte. Que hem d'intentar això, o sigui, la cooperativa el que ha d'intentar és poder valoritzar al màxim possible aquesta feina. La cooperativa Falset Marçà és l'eina de treball que posa en valor la feina de la gent que treballa al camp.